Nosaltres ja plantejàvem que ens ajustàvem als pressupostos que l'empresa tenia per a fer la producció sense externalitzar, sense tirar treballadors que estan a la casa per a contractar-ne altres en precari, que era bàsicament el que ells plantejaven. En aquests moments el que hem plantejat és que es busquen mesures no traumàtiques per a eixir d'esta casa. Estem convençuts que si en lloc d'anar a la indemnització mínima de la reforma laboral per les circumstàncies que s'han produït en l'últim any amb molts treballadors, per moltes qüestions, si donàrem unes indemnitzacions correctes hi hauria molts treballadors d'esta casa que voluntàriament s'acollirien, s'adscriurien voluntàriament a un ERO decent. I per tant demanem que s'obrin aquestes possibilitats, que s'obrin les possibilitats de prejubilacions, que s'obrin les possibilitats d'acceptació de reduccions de jornada i salari per a que els treballadors voluntàriament puguen reduir la seva jornada anual i reduir-se el salari en una proporció semblant, que estem convençuts que molts treballadors, per qüestions de conciliació de la vida laboral i familiar, també s'acollirien. I que si amb tot això no aconseguim arribar a uns costos laborals que equivalen a lo que té previst en el contracte programa, que estableix un 50% del pressupost global de la casa i que donaria, en els càlculs que tenim nosaltres, un màxim de l'equivalent a 915 treballadors a temps complet, si no s'arriba a això, el conjunt de treballadors assumirien solidàriament les reduccions de costos amb un ERO temporal que ens aplicaríem amb un màxim de 45 dies anuals que ens reduirien i tots passarien per atur per a que solidàriament ens feren càrrec aquests costos. A més, també assumir que si la Generalitat tenia 24 milions d'euros previstos per si hi ha un ERO improcedent i s'havia de pagar 45 dies a cada treballador, si en aquests 24 milions d'euros no té prou per a indemnitzar a totes les persones que se'n volgueren anar amb indemnitzacions justes, tot el que passarà dels 24 milions d'euros també s'acumularia a massa salarial i també solidàriament entre tots, a través d'EROs temporals també ho assumiríem. Crec que és una proposta que no es desvia ni un euro del pressupost, no es desvia ni un euro del pressupost que estableix la Generalitat i que en tot cas és una proposta de base per a una negociació. En cas que també ens hem compromès que en cas que aquesta negociació arribara a ser ratificada pel comitè, encara que algú no li pareguera bé, si rebia el suport del comitè majoritàriament i dels treballadors d'esta casa, ens comprometem tots els sindicats de CIM a no recórrer un acord que tinguera el suport majoritari del comitè i dels treballadors d'esta casa. Amb totes aquestes garanties ha estat descartada qualsevol justificació econòmica per part de la Generalitat. Per tant, només raons polítiques que no poden confessar justificarien tancar i tirar els treballadors. Tirar els treballadors o al carrer pot portar que estiguen mesos cobrant sense treballar, cosa que és malbaratar els diners dels valencians. Nosaltres no volem que es malbaraten els diners dels valencians. Nosaltres volem treballar, que és el que ens agrada i sabem fer, i volem fer i servir a la societat valenciana. Així és que això ho demanem, ho plantegem i ahir ens trobaran a la negociació.